I tanquem aquest resum informatiu amb una bona notícia. La vaga de general convocada al nostre país no ha tingut un seguiment gaire alt. Efectivament, segons fonts sindicals, només un 96% dels treballadors del país han secundat la vaga general. Mentre que fonts fiables del govern parlen d'un seguiment d'un 21%. De fet, com poden veure, nosaltres hem vingut a treballar. Complint serveis mínims, jo donant uns serveis i tu uns mínims... molt mínims. El que no han estat mínims han sigut els incidents. Aquí tenen en exclusiva les imatges impactants. Què passa? No tenim imatges o no hi ha hagut incidents? Doncs no ho podem saber, perquè sembla que els reporters desplaçats estaven en vaga i no han recollit cap imatge. Ah, Déu-n'hi-do, com s'estira de vegades un 21%? Doncs això és tot per avui, i els recordem que It's the World Translators Day, el Dia Mundial dels Traductors. Els deixem mínimament amb Trilita. Yippee! Sense fer el burros com aquests nens, eh? I procura no embrutar-te, que et conec. Quan estàs més callada és quan estàs pitjor. Vinga, amunt. Ai! Sí? Al Peque Park? No em diguis. No fotis. Coral? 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 I què, saps alguna cosa de la teva mare? Coral! Com està? Li va bé? Yes. T'ha dit alguna cosa de mi? No. I saps si surt amb algú? Si té nòvio? Que no. Ja ho deia jo, que ha de tenir nòvio aquella. Vols que t'expliqui un secret? Jo sí que tinc nòvia. És morena, amb un cos i unes cames. Però no li diguis a la teva mare, eh? Perquè podia saber greu i tampoc no li vull fer mal. 22 anys, del Brasil, se'n va de Bahia. Per cert, saps aquell cotxe que no em deixava comprar la teva mare? Me l'he comprat descapotable, vermell metal·litzat. Fantàstic, nena. És de taronja, de pinya no m'hi havia. Mama, el papa ha tornat a fer veure que s'havia divorciat de tu. Dius que... Prou de Game Boy. Era broma. Ja et l'entrepà. Coral! Coral! Va, Coral, nena, que sóc la mare, on ets? Coral! Va, Coral, per l'amor de Déu, surt una punyetera vegada, que no el renyaré! Coral! Coral! Hola, mama, Coral. Som jo. Com que jo? El perico? Sí, va, estigue't quieta. El teu fill? No, és que ha estat molt ocupat, però penso molt en tu. Que paris! No, esclar que no truco per demanar-te res. No, era per veure com estaves. Sí, la nena... Deixa'm... La nena té moltes ganes de veure't. Te la guanyaràs, eh? Escolta, si la vols veure, podries passar a recollir-la pel Peque Park, saps? Mama? Mama? Estiga't quieta, no et moguis. Com una estàtua. Per què devia estar tancada aquella farmàcia? Què? Què? Has passat per la farmàcia? Sí. Max. Què passa? Tu m'estimes? Quines preguntes em fas? Clar que t'estimo. Sí, però m'estimes de veritat o m'estimes d'aquella manera? De quina manera? D'aquella manera. I com és d'aquesta manera? Tu ja ho saps. No tinc ni idea. Això vol dir que no m'estimes, si no ja ho sabries. Sí que ho sé, t'estimo i punt. Però m'estimes com? Ai, mira, amor, t'estimo tant que et podria olorar els cabells durant hores mentre dorms. Ai, sí que m'estimes. T'estimo tant que et faria carícies per tot el cos fins a netejar-lo del cansament de tot un dia de feina. Oh, que maco, tant m'estimes. T'estimo tant que cada matí hauré de mirar els teus ulls per veure el millor paisatge de la meva vida. Ai, és tan tendre i romàntic. Jo t'estimo tant que escalfaria els teus peus amb el meu alè al punt més fred de l'hivern. Molt maco, però... T'estimo tant que curaria totes les ferides de la teva ànima. M'agrada molt, però... T'estimo tant! Escolta una cosa. Sí, amor? Per què no deixem d'estimar-nos una estona i comencem a follar? És que aquesta nit tinc lloc a tantra. El que deia, ets tan tendre i romàntic. Ui! Sí? Ah, hola. Doncs no ho sé, un moment, eh? Escolta, quanta estona creus que hi estarem? Espera.
paraules ben bones, eh? Doncs no, no la podré passar a recollir. Ho sento, eh? Un petó. Adéu. Qui era? El meu germà. Ah. Si podia passar a recollir la meva neboda. A tu t'agraden els nens? Els nens? Què són els nens? Ah, sí! Els nens. Molt, m'agraden molt, sí. La meva neboda és un sol. Vols baixar del pirata d'una vegada? Cristín! Has vist el Santi? No. No t'ho tornaré a repetir. Vols baixar del pirata d'una... Mira, la segona vegada. Hola, Tamsi. Sí, que podries passar a recollir la... No? Pel Peque Park. Va, gràcies. Gràcies, gràcies. Escolta, no t'ho tornaré a repetir. Coral, es diu Coral. És una noia rossa. Porta dues cuetes i una faldilla de floreta. Que es tranquil·litzi, que sempre apareixen. Ai, la meva nena! Ai, ai. Està bé, això del Peque Park. Tant de bo nosaltres haguéssim tingut espais com aquests. Però què dius, si nosaltres ens ho passàvem molt millor? Ah, oh, sí? Sí, nosaltres a l'edat d'en nen ja jugàvem a amagar-nos al paller. No te'n recordes? Sí, ara són tan innocents, pobrets. Mita, ja baixa el nen tot suat. Papa, tens gomes? Gomes? Sí, va, que tinc pressa. Mira'm què surt ara aquest. No, no m'agrada que juguis a les gomes, és per nenes. Vinga, va, continua jugant amb la Núria. Mira, reina, jo no sóc masclista, però aquesta afició que té el nen per les gomes no m'agrada. Sí, ja et veig, ja et veig. Hola, sóc el Perico, que podries recollir la Cristín? No, bueno, gràcies. Perdó. Sí, no, no li estres els cabells. Pare, pensa que has d'anar a buscar l'Helena a classe d'anglès, que avui té una festa de traductores o una cosa així. Sí. I no t'encantis que has de posar dues rentadores, eh? Ah, li podràs planxar una camisa a l'Eduard, si no demà no tindrà res per posar-se. Aquesta tarda havia pensat anar al parc a passejar una estona. Passejar? Vinga, pare, mira com vaig jo, no tinc temps per res. Adéu. On vas? A jugar a tenis amb una amiga. Té un problema, no té ningú que l'escolti. Ah! I pensa que has d'anar al mercat, eh? Hi vaig anar ahir. Sí, però tens el cap tan malament que no vas pensar portar ni les patates ni les garrafes d'aigua. És que pesaven massa i vam quedar aquí passaríeu o tu o l'Eduard a buscar-les amb el cotxe. Que ets boig! L'Eduard té tot el dia ocupat amb uns amics que venen de fora i jo, mira com vaig, no tinc temps per res. Jo tot sol no sé si podré. Doncs digue-li al Nando, aquell amic teu. Va, coix, em crosses. Entre els dos segur que podreu. Pare, portes diners? Sí. He cobrat la merda de la pensió. Ja ho pagaré. No, és perquè me'ls deixis. M'he apuntat a un curs de ioga per relaxar-me i l'he de pagar. Aquest mes n'hem fotal de pasta. Ho necessites tu? Si no m'arriba ja te'n demanaré més. És que a mi no me'n queda. Si tu no necessites diners per res, a casa estàs com un rei. Tens raó. Ah, quan arribis a casa el de sempre. Treu el gos, els ajudes a fer els deures i el bany. Em vaig que tinc molta pressa. Adéu, no, pare. No sé si tindré temps per fer-ho tot. Va, pare, sempre us esteu queixant, els avis. Si teniu tot el temps del món. Em vaig que tinc molta pressa. Adéu. Hauries de recollir la nena. És que us he d'anar al notari. De debò que no pots? Home, però escolta, és la teva fillola. Què passarà el dia que jo falti i tu t'hagis d'ocupar de tot? Robert! Perdoni, sisplau. Em posarà un tallat llarg de cafè, amb la llet natural, sisplau. Hola, sóc el Perico Sorribes. Sí, Sorribes. Tinc un Toyota negre a la segona planta. Exacte, sí, que tinc una nena petita que de vegades li obre la manguera. Per fer broma. Escolti, vostè... Si no pot, ho entendré perfectament, eh? Vostè podria passar a recollir-la pel Peque Park de la plaça? No pot? Esclar, ja. No ha pagat aquest mes? Vaja. Ho veu que ha servit alguna cosa fer aquesta trucada? Sí, d'això, adéu, adéu. Vaca burra! T'he dit que el volia amb la llet natural? Què passa? T'ho he de posar per escrit que el volia amb la llet natural? Competents, que sou uns incompetents. I carregat. Mira, això sembla un cafè amb llet en miniatura. I jo vull un tallat, hòsties, un tallat! Està bé, no cal que es posi així, ja n'hi faig un altre. Però no posi com? Però com vols que em posi? Si el 90% dels cambrers i cambreres són sords o són idiotes. Però com vols que em posi? Que no es fan revisions mentals periòdiques al vostre ram? Per favor, competents! Aquí el té. Amb la llet natural i llarg de cafè. Ho veus, dona, com si t'ho proposes, saps fer bé les coses?
Oh? És que em sembla que fins que no et poses de mala llet, no t'escolta ningú. Tu, vacaburra, vols portar els batuts d'una collita de vegada, sí o no? Sí. Molt bé, molt bé. Funciona. Sí. Ah, hola, Perico, què passa? Bé, com estàs? Obre, que deu ser un dels congelats. Adelita, mira, que tinc la nena al Peque Park i si tu poguessis, vaja, si no pots... Bona tarda. Deixo a la cuina, sisplau. Podries anar-la a buscar d'aquí una hora, no? Però clar, si poguessis anar-la a buscar... Però si molt no bé. Pot... Sí, la passo a recollir d'aquí una hora. Perfecte, no et preocupis. Ciao, ciao, ciao. Adéu. I com és que no ha vingut el teu amic Jordi? És que els seus pares s'han divorciat i ara viu en un altre lloc. Vaja. Vosaltres us divorciareu? Pregunta-li al teu pare. No, nosaltres no ens divorciarem. Els pares del Jordi no s'estimaven, però nosaltres sí que ens estimem. Doncs tu sempre dius que el papa és un inútil. En temes de vinculatge. I tu l'altre dia vas dir que la mama era una truja. Ah, però ho vaig dir amb carinyo, és una manera de parlar. Esclar, els adults de vegades ens enfadem, però són coses de la convivència. El teu pare és un bon pare i un bon marit. Ahir es va oblidar el teu aniversari. Oi, reina. No passa res, un descuit el teu qualsevol. Em sap molt de greu, però és que tenia molta feina i no... No et preocupis, papa, així va poder venir el Fabio. Fabio? Quin Fabio? El meu entrenador personal. Que no es deia Núria? Ai, Núria, Fàbia, què importa? Vaig aprofitar per fer una mica d'exercici, el mal d'esquena, sí, ja saps. Sí, mal d'esquena. Què passa? Que tu no tens mai mal d'esquena o què? Doncs no, mira. Ah, no? Llavors com és que m'ha arribat una factura del saló de massatges VIP? T'ho puc explicar, això? Tinc molta feina. I tu crec que me la fots amb aquest italià de merda? No canviïs de tema. Canviar, tu sí que no canvies ni per casualitat. Inútil. Truja! No. En fi, l'amor també vol dir tenir diferències irreconciliables. Mm-hmm. O incompatibilitat de caràcters. Uh-huh. Deixar que un es quedi al cotxe. I l'altre a la casa a la platja? Quan és? 22 gens. Ja n'hi ha prou amb això de les traduccions. Aneu, sisplau. I que poc solidari amb els traductors. Oh. Perdonin, han trobat una nena de 8 anys vestida de fada? Què? Per què l'he perduda? Per què? Perquè m'he despistat. Per què? No sé, suposo que vaig molt atabalat últimament. Per... Ai, ai. No, tu no. Què? Perquè intento ser un bon pare, però no arribo tot. Per què? No, tu no. Atenció, sisplau, s'han trobat 5 Jordis, 3 Aines i 2 Oriols. Espera els seus pares que passin per recepció. Coral? Coral? És seu, aquest? Aquest? No, aquest és meu, és meu. Ah, tingui, senyora. I la meva? L'ha vista? La seva? Com és la seva? I ja li he dit, Rosa, porto unes cuetes i una faldilleta de flors. No ho sé, és que és tot molt fosc, ho intentaré, però... Per l'amor de Déu, només ha sigut un minut, per l'amor de Déu, la meva filla. Ah, no es preocupi, senyora, ho torno a intentar. Has vist el Santi? El Santi també s'ha perdut aquí? No ho sé, no el trobo. Senyora, aquí no es pot fumar, eh? No em toquis els collons, que estic molt nerviosa. És aquest? Què conya de ser aquest? Aquest no porta cueta ni és rossa. I que estava molt fosc. És viva veritat, no m'enganyi, per l'amor de Déu. Suposo que sí, s'ha format una bossa d'oxigen i he sentit veus de nens. Deuen estar tots junts. Amor de Déu, qui demana està fent? Jugant, suposo, són nens. Tranquil·litzis. Sí, ai, la meva nena, la meva nena. Hola, està lliure? Sí, on anem? A l'Avinguda Morat amb doctor Camí. Molt bé, esperi, que li obro. Vol que li parli amb algun idioma en concret? No. Què, al cine? No, al Peque Park al costat. Ah, al Peque Park. És que a mi m'agrada molt el cinema, sobretot les pel·lícules de taxis. N'ha vist alguna, no? Alguna? Taxi Driver segur que l'ha vista, no? És la història d'un taxista que es torna boig i acaba matant a tothom. M'estàs parlant a mi? M'estàs parlant a mi? Perquè aquí no hi ha ningú més. M'estàs parlant a mi? És bona, eh? Sí. O la del Mel Gibson, que és un taxista obsessionat amb les conspiracions i acaba matant fins a l'apuntador. Sí, però sap què? Aniré caminant. I també hi ha els clàssics, el Hitchcock. Sí, Family Plot. És la història d'un taxista que rapta una clienta sí, i... Sí, mira, és que estic fent una mica de panxeta. M'estimo més anar caminant, eh? Però que ja hem molestat alguna cosa, o què? No. Que no volia conversa, potser? No.
Mateo. Si no donem conversa, som uns maleducats. I si donem conversa, uns pesats. A veure si per una convenció de client ja es posen tots d'acord una punyetera vegada. Això és que no vol conversa? Molt bé, molt bé. No, si així m'agrada, les coses clares. Les coses clares. Merda. Un moment que canvio la bombona de butà. M'ha dit que anàvem? Santi? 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 Va, Santi. No penso sortir. Sí que sortiràs. Que no! Però si ja només et queda un aniversari, ja estàs. Quina edat tenen? Els petits. Com em tornin a cremar la cua, em faig una de grossa, eh? No passarà, t'ho prometo, estaré vigilant, tranquil. Començo a fotre hòsties que cadascú carregui amb el seu trauma infantil. No passarà. De debò? De debò. Què et passa? Eh? Que què et passa? A mi? Sí, és que avui no sé, però et trobo com en un altre món. Tu creus? Sí. Et passa alguna cosa? M'ho pots explicar, si vols, eh? Doncs mira, sí, t'ho explicaré. T'ho explicaré perquè els matrimonis s'han d'explicar tot, sí o no? És clar, sí. I si amb algú he de tenir confiança, aquesta persona ets tu, que ets la persona que està més pròxima a mi. Clar. Li podria explicar a la Loli, a la Mari, però no s'ho creurien. Em dirien que els estic enganyant, que els estic enganyant, que això és una mentida sí, i què. Sí, però què és? Ai, que tu sempre insisteixes, queda-se feliç, queda-se feliç. Sí, clar, si tu ets feliç, jo també sóc feliç. Doncs ahir vaig ser la persona més feliç del món. Ah, sí? Sí. I què va passar? Anava pel carrer i em vaig creuar amb un home, un negre, 1,90 m, tot ple de músculs. Ens vam mirar, vam somriure i com que hi havia un hotel al costat, vam pujar. I vaig fotre el polvo més bèstia que he fotut mai a la meva vida. Marisol, escolta'm. Un polvo, no et pots fer una idea. Vaig cridar com mai havia cridat. Però Marisol... Ai, un polvo que va ser una experiència religiosa, mística. Escolta, Marisol... I sóc multiorgàsmica, perquè ho sàpigues. El punt G existent. Marisol... Ai, està bé poder compartir els bons moments, oi? Sí. Ai, quins moments. Explica al propietari d'un Toyota negre sortir urgentment al carrer, sisplau. Però què fan? We are washing it a little. Rentant-lo? Sí, feia pena, pobre, eh? Sí, és que els cotxes foscos són molt poc soferts. Que hi ha marxa? No. Ah, perfecte, perquè li vull donar una segona rentadeta. Bueno, però de què va tot això? És un nou servei de l'Ajuntament. Amb proves, esclar. Per rentar cotxes? Sí, només si tenim temps lliure. Ens volen tenir ocupats. I t'han de dir que la policia no fa res, que la policia no fa res. Doncs ara ja fem. És gratuït? Sí i no. Vam de Sant Blava. Perquè és increïble. Que no portem guants, veritat? Jo ja ho he dit. Però no hi ha pressupost. No, va, va. És una broma. Una broma? Mira quines ungles, destrossades. No, això de rentar és una broma. No ho crec. Hòstia. No sé què... Qui va donar l'ordre? Mercet. Sense cap circular, ni res de res. No, va trucar ell directament. Mercet! Aquí Bravo Delta. Què passa, Mr. Proper? Després de rentar-lo li faràs la prova d'algodon? Vinga, parti. Bernat! Bernat! Bernat, vols fer el favor de baixar? Bernat, comptaré fins a 3, eh? Et quedaràs sol, eh? 1, 2, 3... Home, és que cada vegada igual, eh? M'agraden molt els pequetals. Vinga, va! No li feu mal, no li feu mal!
Deuen cobrar molt aquests per fer de lleó, no? Però molt, eh? Espero que sigui Roset i amb rinxos, com el seu pare. O calb, com el teu marit. No, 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 millor Roset. Ai, saps que la Maria ha tingut la nena? Ai, més bufona. S'assembla molt a ella. Ai, quina sort, perquè si s'arriba a semblar el pare... Ai, quin animalot. Saps què va fer l'altre dia? Es va negar a entrar al quiròfan al moment del part. Sort que ara hi ha aquestes normes noves. Quines normes? No ho saps? La coordinadora de Parteres Sense Fronteres ha aconseguit obligar els pares a assistir als parts. Desconeguts inclòs. Sí, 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 tots, no hi ha excepció. I la Maria ja la coneixes. Volia que el seu marit passés pel tub, però no el va trobar en bon moment. Vaig de defensa? No, a mig d'un partit Madrid-Barça. Es va fer el suec. El van trobar mirant la tele a la sala dels metges de guàrdia. I com es va acabar? O la ginecòloga, el va amenaçar i tot. No fotis. Li va dir que o ell entrava o la nena no sortia. I va entrar? Sí, però hagués sigut millor que s'hagués quedat fora, perquè va entrar i es va desmaiar. Oh. Per què els homes són tan dèbils? Ai, sí, no ho sé. Diuen que és una cosa de la naturalesa. Són dèbils i limitats. Limitats? Oh. És que no podem fer dues coses alhora. Les dones, en canvi, donem per tot. Podem fer tres o quatre de coses. Mira, jo mateix estic asseguda. Bec. I penso en l'altre. Guarda la criatura. Xxxt! Hòstia, no, tio, li penso dir a la teva mare! Vols aturar ja una vegada? Ai, que m'hi porto, et cremaré la cua! Escolta, i no tens por que ho descobreixi? I si el nen s'assembla al... Ostres, és veritat! Doncs és millor que sigui una nena. Clar, clar, millor una nena. Sí, jo també m'estimo més una nena. Una nena no aixeca tantes sospites. Ni són tan dèbils com els nens. Ni tan limitades. Ni tan infantils. Doncs no en parlem més. Tindrem dues nenes, tu. Sí. Ai, ai. I ara rai que pots triar. Uf, millor les nenes, no? Doncs sí, molt millor. Hola, Eza, Joan Torres, Toni Álvaro, us passen a buscar. Vega, Vega! Hola, Arnold. Per què hi posa aquí, qual el teu cartell? Perquè avui no et vinc a buscar tu. Que ja no és la nòvia del meu pare. No, ara surto amb el pare del Quico. Ui, tu ets el Quico? Sí. Jo sóc la Vega. Adéu, Arnold, records del teu pare. Arnau? No, jo sóc l'Emma. Ah. Arnau, és aquell d'allà. Ah. Però tu no ets el seu pare, oi? No, sóc la nova parella de la seva mare. Oh, Arnau, vine, vine, vine. Tu deus ser l'Arnold. Sí. Jo sóc en Frank. Que ets un amic del papa. Sí, sóc un amic íntim del papa. Ja, t'ho explico pel carrer. Última vegada que anem al Peque Park, m'has entès? Última vegada. No riguis, eh? Les canyes, xatos. El 46% de les dones creu que és millor dormir que fer l'amor. No, jo fins ahir pensava el mateix, però no, de debò. Però vostè havia sigut, vull dir... Vostè enganyava el seu marit amb regularitat? Jo? Mai. I ara creu que ho farà més sovint? No crec, no vull emportar-me decepcions. Perdoni, quants polvos diu que li va fotre? 9. Bé, 8. L'últim no el va poder acabar, el pobre. Caram, quina bèstia, s'ha d'estar molt ben preparat. Jo 5 o 6, sí, però 8 i mig, mai. Calla, fantasma. Per la resistència física va molt bé menjar farina de cibada, com els cavalls. Ah, sí? Un tipus de... De què fa olor? Com... De lavanda. No, de pi. No, eucaliptus. No, sóc jo. Ja ha passat un mes des de l'últim canvi de samarreta. Una clienta. El polvo del segle? Què va, una que havia caigut dins d'una banyera de colònia. Vaig haver de fregir unes sardines al taxi a veure si marxava la pudor de bufo. Nou polvos, has dit? No ho és també la meva mitjana, trimestral. Això et passa perquè no ets casat. Tanta solteria, i els que suquen de debò són els casats. Ah, sí? Bé, un 85% contra un 52. Oh. És depressiu. Perico! Sí? Aquell no és el teu cotxe? Sí. I per què està mig net? És molt llarg d'explicar. Mireu quin nen més bufó! Molt! Tranquil, fora al carrer. Que no t'agraden els nens? No, em deprimeixen. Santi! Tu llogues o compres? Jo llogo. Per què? No, ja m'ho pensava. Perquè normalment la gent que lloga té tendència a la depressió. Jo també llogo. I jo? No. Va, no ens deprimim. Brindem. Per què?
Doncs pels nens. Pels nens, que són el futur. El nostre futur, vull dir. Perquè ens cuidin amb alegria.